és l'accident, que talles la vida pel mig, diguem, és evident que és un canvi brutal, però brutal. Et dona la maduresa, bum, infusa, com si t'haguessin aquí junt, ja està, ja ets madur, ja has canviat la vida. No estàs en el mundanal al ruïdo, que es diria en castellà, sinó que estàs com veient les coses des de fora, des d'una altra perspectiva, amb molta objectivitat, amb una certa lucidesa. Els que tenim una discapacitat, sigui la que sigui, doncs sempre jo dic, no podem mai baixar la guàrdia, perquè sempre estàs d'un extrem a l'altre, de la foscor a la llum, diguem, no? Ara no puc passar per aquí, ara no puc anar sola allà, ara no sé... La vida et porta on et porta. O sigui, jo penso que mai hauria imaginat que et pogués dirigir, o que m'agradés dirigir, o que volgués fer-ho, no? I aleshores, doncs jo el que pretenc és que surtin obres de teatre, però qui la fa són persones amb discapacitat, per tal que es vegi la discapacitat, que es vegi i en parlem de la discapacitat a les obres de teatre també, no? Treballem a partir d'una idea. Jo a vegades tinc una idea més llarga, a vegades la tinc més curta. Aquesta any era tan curta com dir la força. La força de les persones amb discapacitat, diguem. I fer-ne ja com una mena de... com si te'n vanagloriessis, per dir-ho d'alguna manera, entens ja? O sigui, ja descaradament. En el teatre, jo el que trobo és que la gent, el públic, veu la capacitat de les persones amb discapacitat. T'adones això de que no hi ha persona humana, diguem, que no tingui grans capacitats. Perquè el públic, jo veig que canvia la seva escala de valor respecte de les persones amb discapacitat, el qual jo ho trobo fantàstic, no? Aquestes obres, el que a mi m'agrada és que un actor, bueno, sí que ho pot fer, però tu imagina la diferència que sigui un actor que fa d'esquizofrènic i ho diu, o que siguin ells, o sigui, és que som nosaltres, perquè clar, jo vaig amb una cadira de rodes, o sigui, estem al mateix paquet. Per mi això és un gran avantatge, La primera presentadora en silla de ruedas i que allà. Llavors, que bé, quin exemple per a les persones amb discapacitat. Jo deia, mira, no, un exemple per a les persones amb discapacitat, ni parlar-ne, perquè totes les persones amb discapacitat sabem del que som capaces. Per tant, per mi, l'exemple era per a les persones sense discapacitat. A vegades la gent no saben com tractar-te, no saben això, es nota també, no? Però jo penso que el que s'ha de fer és naturalitat absoluta, ja està. Picarem molt alt, amb Déu, un tallat que duraria hores i hores, perquè hi hauria milions de coses a preguntar, a intentar saber. Jo m'ho passaria bomba, però esclar, jo no sé si això és factible o no.